samarreta blaugrana al Futbol Club Barcelona, amb samarreta blanca, amb aquestes mànigues de color grana, l'equip francès del FC Metz. Hem de dir que hi ha uns 50 seguidors que han vingut des de Catalunya per donar suport a l'equip blaugrana, així com també alguns espanyols que viuen i treballen a les localitats properes a Metz, a la Lorena, i que s'han fet sentir fa uns instants quan el Futbol Club Barcelona ha sortit a fer els exercicis d'escalada. Aquí tenim l'equip barcelonista que presentarà l'alineació habitual en l'equip de Terry Venables amb el canvi obligat de Moratalla, el que veiem ara en aquestes imatges saludant Urruti. Moratalla substitueix Migueli. Migueli està sancionat per la UEFA a causa d'aquella expulsió que va sofrir el partit jugat a Nimega, corresponent als vuitens de final de la Recopa l'any passat a Holanda. El Barcelona, doncs, amb Urruti, Sánchez, Moratalla, Alexanco i Julio Alberto a la defensa. Al mig del camp, Víctor, Schuster i Rojo. I davant, Carrasco, Archibald i Calderé, que avui jugarà amb l'il·lusió de saber que aquesta nit ha estat pare per segon cop. Felicitem, doncs, des d'aquí el jugador Ramon Maria Calderé, l'àrbitre del partit, el senyor Kaiser, àrbitre holandès, designat per aquest encontre. L'equip francès del Metz, aquí tenim el Futbol Club Barcelona, i els 16 homes dels que disposa Terry Venables, a la banqueta amb el 12 Gerardo, amb el 13 Amador, amb el 14 Manolo, amb el 15 Esteban i amb el 16 Marco. Recordem que a competicions europees es poden inscriure fins a 16 jugadors. L'equip de l'FC Metz, que servirà de centre en aquest partit. Jugarà inicialment amb Ettore a la porta, amb el 2 Sonor, amb el 4 Colombo, amb el 5 Zappi, amb el 3 Barraja, això la defensa. Al mig del camp, el 6 Braxiliano, inicialment el marcador de Schuster. Ja veurem ara com comença el partit. Amb el 7 Rohr, jugador olímpic i campió olímpic en França en els Jocs Olímpics de Los Angeles. Amb el 10 el capità Bernard, una de les institucions aquí a Metz. Amb el 8, el iugoslau, nacionalitzat d'Alemanya, actualment aquí al Metz, Kurgov. Amb el 9, aquest jugador que veuen vostès a les seves imatges, el jugador senegalès Bokandé. I amb el 11, el jugador Hilsberger. Aquí tenim, doncs, l'alineació del Metz quan comença en aquests instants l'encontre. I la pilota controlada per l'equip francès. És el lateral Barraja amb Hilsberger, finalment Bokandé ha arribat a l'esfèrica i controla Alessandro. Veurem ràpidament els aparellaments que fan els jugadors francesos. És Carrasco, que ha jugat amb Rojo, ha tallat el lateral Sonor, i aquest és Bernard, capità de l'equip francès, jugant amb Colombo. I finalment el porter Ettore, al costat d'Ettore, el número 5 és Zappia, jugador argentí, que ja fa algunes temporades és a Europa. L'anterior equip de Zappia va ser el Wacker Innsbruck austríac. Aquí tenim Zappia i fora de joc de Bokandé, encara que el públic protesta i Bokandé intenta continuar la jugada. Bokandé, que avui porta el número 9 a l'esquena, donat que les regles de la UEFA exigeixen que els jugadors titulars portin de l'11. Bokandé a la Lliga Francesa acostuma a actuar amb el 13 per qüestió de superstició. Atenció a la passada de Schuster per Julio Alberto. Intenta Julio Alberto entrar dins de l'àrea. I ha estat Rohr, el jugador olímpic, aquest jugador ros que aconsegueix refusar la pilota. Aquest és Bernard. Ha estat objecte de falta per part de Calderé. I Julio Alberto, que rep l'amonestació verbal de l'àrbitre del partit quan Zappia es disposa ja a llançar aquesta falta. Aquí tenim el senyor Kaiser, àrbitre del partit. Braxiliano, dorsal 6. Aquest és Colombo. I Rohr. Intentava obrir per Sonor. I ha tallat Carrasco, que juga amb Calderé. Continua Carrasco, perseguit per Rohr. I Bernard, el capità. Bokandé intentava aquesta combinació amb el dorsal 8, Kurbov. I l'avantatge és per la defensa blaugrana. Ja s'han
entre Julio Alberto i Carrasco. I la pilota que surt fora per la línia d'out. Per tant, servei de banda favorable a l'equip francès. Aquí tenim Rohr, dorsal 7. Veiem com Braxiliano és a prop de Schuster. Braxiliano és el jugador que actua habitualment de marcador. Atenció a la jugada de Bocante. I Schuster atén a la jugada, ha salvat aquesta perillosa situació de Bocante. Jugadors barcelonistes, de moment jugant al fora de joc. I Schuster atén a la jugada, aconseguit enviar com la pilota a les mans d'Urruzzi. Schuster. I davant la pilota Calderé. Schuster prefereix però combinar amb Archibald, marcat per Colombo. Aquí tenim Bernard, capità de l'equip francès, que juga per Sonor, lateral dret. Aquest és Zàpia, jugador argentí. Fernando Zàpia, 29 anys. Bona talla. Obrim pel capità Sánchez. Una oportunitat per Rojo. Rojo està marcat per Curbos. Continua Rojo. Atenció a la jugada. Archibald. La pilota pot arribar encara a Calderé. Ha sortit el porter Etoré. Ha driblat Calderé Etoré. I el senyor Kaiser ha dit que continués la jugada. Ha donat l'impressió que Etoré ha fet falta a Calderé fora de l'àrea, però. I finalment la pilota out, favorable a l'equip francès. Schuster. Superant Bocante. Julio Alberto. I Curbos. El senyor Kaiser assenyala falta contra el FC Metz. Sánchez. Calderé endarrerit i jugant per Schuster, tot sol, lliure de marcatge, prop d'ell ara Curbos, davant d'ell Sonor. Atenció a la jugada de Schuster. Calderé, caigut Schuster. Archibald. Obrim per bona talla, té tot sol a Sánchez, obre per Sánchez ara. Sánchez i Víctor. Ha superat bé Víctor a barraja, falta de barraja. Falta contra l'equip del Metz. S'apropa Schuster al punt on s'ha comès la falta. I per rematar aquesta pilota, Carrasco, Archibald, també Alessanco ara, Muratalla i Rojo. A prop de la pilota Víctor i també Schuster. Atenció a Schuster. Alessanco, Archibald. Era difícil la posició com ha intentat fer aquesta rematada Archibald. Calderé. Ha aprovat el llançament. Carrasco perillosament s'havia ficat dins de l'àrea. I ara falta de Víctor, aquest home que veuen vostès en les seves imatges, el senegalès Jules Bocande, jugador recentment fitxat per l'FC Metz i que la temporada passava jugava a Bèlgica. Curbos, jugant per Rohr, troba pel que de moment passen totes les pilotes al centre del camp de l'equip francès. Rohr ha combinat ara Colombo, un altre cop Rohr. I apunta l'equip francès que ara Curbos i Bocante. Bocante demana la pilota. I aquest és l'intent de Zàpia. L'avantatge ha estat d'Alessanco. I Schuster. Julio Alberto i Calderé. Un altre cop Schuster. Atenció, Archibald es troba tot sol i demanava la pilota. Archibald continua sol, ha intentat la rematada des de lluny. Schuster, Archibald, amb els braços oberts, li demanava la pilota. Jugada contraatac a Bocande, atenció. I Urruti ha de salvar, sortint de l'àrea, com hem vist en aquesta jugada, aquesta perillosa passada de Bocande a Curbos, dorsal 8. Primera situació de perill, doncs, contra la porteria del Futbol Club Barcelona. Aquest és barraja, intentarà la centrada. Atenció perquè Hirschberger a punt ha estat a fer-se amb aquest refús
fallat inicialment per Moratalla, havia salvat un altre cop Alessandro Iurruti. Es manté el resultat inicial d'empat a 0 a l'estadi Sant Simfona de Metz, partit corresponent a la primera eliminatòria de la Recopa d'Europa. Calderé s'emporta però la pilota brasiliana. I obert per Barraja. Un altre cop per Exiliano, lluitant amb Schuster. Rojo. Brasiliano no pot superar Rojo. I Víctor amb Archibald. Primera pilota que li arriba a Archibald per jugar-la. I aquí tenim Bocante, no pot superar Víctor. Batalla ha intentat fer aquesta passada per Carrasco. Ha refusat Sonor, una altra pilota llarga per la davantera de l'equip francès. I ha de ser Urruti, que ha sortit als peus de Curbos, evitant la rematada del davanter iugoslau-alemany de l'equip francès. Schuster, atenció, tot sol Sánchez. Té camp per córrer Sánchez. Li demana la pilota Calderé. Calderé i Archibald, la posició era bona, i Ror. Gran derrit amb el cap a les mans del porter Ettore. No té res a veure amb el porter internacional francès del Mundial, Ettore. I jugant ja l'equip francès. Està intentant trobar amb les pilotes llargues el perill cap a la porteria d'Urruti. Ha refusat out Julio Alberto, i aquí tenim Curgos. Curgos i Sonor, la combinació inicialment és bona. Veurem si Curgos aconsegueix centrar, ha refusat Moratalla, i la pilota per Alessandro i Schuster. Calderé, Archibald desmarcat, prop d'ell Colombo. Desmarca Archibald, pilota de Julio Alberto llarga per Archibald, l'avantatge és per Zàpia. I Ettore, jugat per Brasiliano, el capità Bernard. Aquí tenim Ror. Sonor, sembla que la pilota havia sortit. I ara el jutge de línia ha assenyalat fora de joc del jugador Curbos. Schuster, jugant per Víctor. Rolfo Víctor i un altre cop Alexanko. Fins ara no s'ha produït cap jugada de cert perill. Clar, encara que sí, l'equip francès almenys ha creat situacions que podien veure per perill a la porteria d'Urruti. Atenció a aquesta centrada per Rojo. Archibald, molt forçat, ha intentat rematar. I la pilota pel porter Ettore, que juga amb curts. Amb el dorsal 3, Barraja. Servei llarg de Barraja per Europa de Ettore per Bocande. Porta la pilota per dos cops. Ha obert atenció bé per Hirschberger. Centrada a Hirschberger. I ha sortit Urruti. I ha atrapat la centrada de Hirschberger. Alexanko i un altre cop. Schuster ha rebut però Sánchez, atenció Calderé, que té cap per córrer. Continua Calderé, buscant la desmarcació Archibald. Torna la pilota Alex Sánchez i Sánchez. Sánchez i Carrasco, ha arribat Carrasco aquesta pilota, atenció, i gol! Ha marcat! L'equip francès en pròpia porta. Acaba d'aconseguir el Barcelona el primer gol. Ha estat l'equip francès que ha aconseguit batre en pròpia porta Ettore. Ha estat el dorsal del Sonor en intentar enviar aquesta pilota fàcil pel porter Ettore. Ha estat el lateral Sonor, dorsal 2, que en intentar endarrir aquesta pilota fàcil pel porter Ettore ha enviat la pilota al fons de la pròpia xarxa.
Net 0, Barcelona 1. Quan encara no portem un quart d'hora de la primera part del partit. Hem vist repetit aquí l'acció de la jugada i com l'envió enviada per Zonor. Al fons de la xarxa de Torí, com hem vist en aquesta repetició. El Barcelona doncs comença bé aquesta competició europea. Ajudat però per la sort que suposa aquest gol a la pròpia porteria fet per Zonor. Pilota enviada per Carrasco, no tenia cap perill. I atenció a Rojo. Suposem que aquest gol farà que l'FC Metz obri més les seves línies. És Curvos que ha tocat, la pilota ha sortit fora però i barreja, tot i que intentava arribar a aquesta pilota. No ha pogut impedir que l'esfèrica travessés la ratlla lateral del camp. Aquí tenim Calderer. Julio Alberto guanya el Barcelona 1-0. Gol fet per Zonor, lateral dret de l'equip francès a pròpia porteria. Gol per desmoralitzar qualsevol. Schuster obrint massa llarg per Sánchez, no arriba Sánchez a la pilota. I out favorable a l'equip francès. Curvos. El pot superar inicialment Sánchez. I pilota per Alex Sanko. Hi ha cap mena dubte que aquest gol farà que l'equip català jugui amb més tranquil·litat. I atenció a Julio Alberto. Estava aquesta passada per Víctor. Ha aconseguit reposar, però, l'autor de l'únic gol del partit, en pròpia porta, Sono. I aquí tenim Zàpia. Guanya el Barcelona 0-1. Aquest error per Exiliano. No pot superar l'entrada de Schuster. Sánchez i Archibald. Ha tocat poques pilotes d'Archibald fins ara. Continua Schuster. Schuster supera. Molt bé, atenció Colombo. Atenció a la centrada de Schuster per Calderer. Ha intentat d'esperó enviar per Carrasco. I Moratalla, que li fa una falta a Bocande, encara que a Bocande s'hi ha tornat no massa esportivament. El senyor Kaiser posa una pilota en el punt de llançament i juga ja Bernard per Robert Gonçal 7. Atenció a Sonor, autor del gol, a pròpia porta, ha jugat per Curvos, centrada a Curvos, molt llarga la centrada, Hinsberger, a Bocande, Bocande pot superar Víctor, a la pilota directament a Moratalla, que controla amb tranquil·litat. I juga Calderer, Calderer i Schuster. Atenció, Schuster llarg per Archibald. Lluita amb Colombo. Continua Archibald. Inicialment Archibald s'emporta la pilota. Atenció per Carrasco. Està en bona posició. Rojo al pal. La rematada Rojo a boca de canó. Ha anat al pal. Quina oportunitat ha tingut Rojo en aquesta bona jugada cara a Archibald Carrasco. I la pilota al travesser. La pilota al travesser. En aquesta rematada a boca de canó de Rojo. Archibald fora de la seva posició habitual buscant algun company desmarcat i finalment la pilota a Schuster. Atenció al xut de Schuster, que cau de Schuster des d'una distància considerable i aturat amb alguna dificultat el porter Torre. Sonor guanya el Barcelona 0-1. Gol fet per Héctor, per Sonor a pròpia porteria. Rohr ha tallat Julio Alberto i la pilota ha sortit out. És que Sonor ha aconseguit fer el gol en pròpia porteria. La tridari del públic que hi ha a l'estadi Sant Simforent ha baixat considerablement. Encara que el públic en certs moments ha cridat el nom de Sonor intentant encoratjar el jugador francès. Aquí tenim en aquestes imatges Schuster. Servirà aquest out. Deixa però la pilota per Julio Alberto. I el senyor Kaiser
Arriba a Julio Alberto, Gasman i Pressa. Diu a Schuster, Dishonor, jugat per Bernard, i Schuster, que aconsegueix entregir la pilota per Alex Sanko. Aquí tenim Muratalla i el capità Sánchez. I demana la pilota Rojo, desmarcat Víctor, rep Calderé i Schuster rebrà. Ara veurem a Schuster tot sol. I per cert, no marca ningú. Schuster està tenint un de moment un partit bastant còmode. Calderé. Hem vist aquesta paret entre Calderé i Schuster, que ha estat possible, perquè els marcatges de l'equip francès realment no són res de l'altre món. Atenció a Bocande, ha rebut falta Julio Alberto. Jules Bocande. Juga error. L'àrbitre diu, però, que s'ha de repetir el llançament d'aquesta falta. I un altre cop. Zonor havia situat la pilota mig metre més avançada. I s'ha repetit el llançament que ja s'ha fet. L'atac de l'equip francès. Ha obert Bernard, molt bé la pilota per Zonor. Ha arribat Zonor, però no pot evitar que Julio Alberto enviï la pilota fora. En efecte, la pilota out, donava la impressió que la pilota havia sortit corna. Julio Alberto supera a Bocande i Carrasco, que s'emporta a l'esfèrica. Atenció Carrasco, tot sol. Té ara l'ajut d'Archibol, en posició dubtosa però, per això Carrasco prefereix continuar controlant la pilota. Rojo, que es desmarca, rep molt bé Rojo de Carrasco. Podrà centrar Rojo i ha refusat Colombo. Quan Archibald era a punt de rematar. Schuster, obrint per Sánchez. Sánchez molt bé per Calderé, Calderé és marcat ara per Curbos. Víctor mirarà de fer aquesta centrada. I ha refusat per Raja. Per Raja i Bernard. No hi ha cap jugador francès desmarcat que pugui rebre la pilota en condicions. El públic, però, protesta el joc lent en aquest moment del seu equip. Jugant Braxiliano, atenció Braxiliano, Hinsberger, Hinsberger i penal. Encara que l'àrbitre deixa que continuï el joc, Hinsberger no pot continuar la pilota. Semblava que inicialment l'àrbitre assenyalaria penal, ha donat la llei de l'avantatge, ha donat la llei de l'avantatge, donat que Hinsberger quedava en condicions clares de fer gol, si més no. Atenció a la jugada de Schuster, Schuster continua, Calderé la pilota per Archibald, xut d'Archibald i aturada de Toré. Aturada de Toré en aquest xut amb efecte d'Archibald després d'aquesta jugada polèmica. El senyor Kaiser, després del clar penal del que ha estat objecte Hinsberger, que ara veiem repetit, ha donat opció que Curbos continués la jugada, entenent l'aplicació de l'ell de l'avantatge, encara que l'equip francès no l'aprofita. Certament hi ha àrbitres que no tenen la precisió que ara sí ha tingut el senyor Kaiser i hagués assenyalat sense dubtar-ho al penal. Penal claríssim, sense cap mena de discussió. Encara que no tenim massa clar si Hinsberger, quan ha rebut la passada del seu company, es trobava en posició correcta o no. De tota manera, el senyor Kaiser ha dit que continués el joc. I un cop més el perill de la porteria d'Urruti arribat per aquestes pilotes llargues. Atenció a Carrasco, ha refusat Zàpia, cop de cap de Julio Alberto, Carrasco, Calderé, Víctor, Sánchez tot sol per la dreta, té camp per córrer, pot fer jugada Sánchez, centrada Sánchez a les mans de Toré. Es manté per tant el resultat de Metz 0, Barcelona 1. El gol ha estat fet per Zonor, lateral dret de l'equip francès en pròpia porteria. Rojo. Molt bé, Rojo i Carrasco. Atenció a Rojo. I ha aturat Ettore. Gran oportunitat, un altre cop per Rojo, que recordem, ha estavellat una pilota al travesser. I el porter Ettore, que ha aconseguit aturar aquesta pilota. El partit és entretingut fins ara. En els últims minuts s'han produït diverses jugades de perill. Un altre cop pilota llarga per Curbos. Pot superar Julio Alberto, continua Curbos.
Renà pot superar Moratalla. I Julio Alberto obrint a Schuster. I Archibald, marcat per Colombo. Veurem del que és capaç el jugador escocès, que ha rebut una clara empenta del dorsal 4, Alain Colombo. Calderé. Schuster disposat al llançament d'aquesta falta per rematar la seva centrada. Archibald, Alexanco, Carrasco i també Rojo. En cap més lluny Calderé. Atenció de Schuster. Carrasco ben arribat. Ha arribat Carrasco a aquesta centrada de Schuster després del llançament de la falta. Es manté el resultat de Barcelona 1-0. Quan és a punt de complir-se el minut 25 de la primera part del partit. Curvas no s'ha entès amb Zonor. I l'out favorable al Futbol Club Barcelona. Rojo, Archibald. Molt marcat Archibald per Colombo. I pràcticament no el deixa en cap moment del partit. Aquí tenim Sánchez. Rojo ha refusat el dorsal 5, Zàpia. Sánchez, atenció a Rojo, centrada massa llarga de Rojo. Podrà rebre per Julio Alberto. Ha arribat Julio Alberto. Veurem si pot centrar. Pot centrar també Julio Alberto. Sentit en Julio Alberto després de l'esforç que ha fet en arribar a aquesta pilota evitant l'out i després evitant el fora d'aquí. Intentava centrada, però la pilota li ha sortit per darrere la porteria d'Ettore, que disposa ja a fer el servei de porta. Schuster i Curvos. Zonor. Archibald intentant prendre aquesta pilota a Zonor. I el senyor Kaiser interpreta que la pilota l'ha tocat Archibald, per tant, alt favorable al Metz, que ha servit ja. I ara veurem què és el que decideix. Si hi ha alt favorable al Metz o falta, doncs alt favorable al Barça. Alexanco. Jugant per Víctor. Té camp per córrer. Schuster tot sol. En un principi s'havia dit que Braxiliani marcaria Schuster, però el cert és que Braxiliani, el dorsal 6, és ben lluny de Schuster al llarg de tot el partit. Rojo intenta aturar el dorsal 4 de l'equip francès a Colombo. El senyor Kaiser assenyala falta contra el Futbol Club Barcelona. Per Archibald. Archibald mira de superar en aquesta ocasió Zàpia. No ha pogut fer Archibald al túnel el jugador argentí. Atenció, recupera per on serà Schuster. Schuster a Calderé. Corre Calderé. Físicament de moment sembla més ben preparat el Barcelona que no pas l'equip francès. Bernard i Bocande. Atenció, ha pogut driblar bé Bocande Alexanco i targeta groga per Alexanco. En efecte, targeta groga per Alexanco. Com veiem en aquestes imatges, i Bocande, que ha pogut superar Alexanco inicialment, encara que després el jugador basc del Barcelona ha estat obligat a fer aquesta clara falta. És la primera targeta groga del partit. I el públic crida com si el Metz fos especialista en llançament d'aquest tipus de falta. Veurem. És Bernard. Atenció per Curvos. La jugada era bona. La defensa del Barcelona, però, s'ha quedat potser massa aturada. I finalment la pilota, com hem vist, a les mans d'Urruti. Julio Alberto i un altre cop Urruti.
Calderé. Alexanko ha jugat per Sánchez. Sánchez, un altre cop per Rojo. Rojo, Carrasco. I Muratallas. Fins ara està tenint una bona actuació. Substituint Migueli. Sancionat per la UEFA. Alexanko. Sánchez, combinant amb Schuster. Schuster mira de superar el lateral dret esquerrà, perdó, barrejar. No li sortit la jugada al favorable doncs al Metz. 0-1 guanya el Metz. Perdó, 0-1 guanya el Barcelona. Encara que el gol l'ha fet el Metz. Ha fet el Metz a pròpia porteria. El lateral zona. Sánchez no té de rebut una clara empenta de Hinsberger. La pilota ha sortit al favorable a Barcelona. Serà Moratalla, i espero que sigui el capità Sánchez. Víctor, tot sol. I Alexanko. Alexanko, continua Alexanko. Ha recuperat Calderé. El mig del camp és del tot blaugrana. Schuster, obrint molt bé per Rojo. Acció davant d'ell, zona. Rojo. I atura Etore. La pilota de Rojo. Un altre cop el pressing del Barça dona efecte. Ha recuperat aquesta pilota Sánchez jugant per Archival. Archival i Víctor. Atenció a la centrada de Víctor. Schuster al remat. Carrasco que no arriba. La pilota a les mans de Etore. Un estat de perdre-la. Últim error. Es marca Bernard. I Julio Alberto recuperant la pilota. Obrint un altre cop pels extrems. Està jugant bastant pels extrems aquesta nit al Barcelona. Carrasco. I la recusada Zàpia. I ha sortit el que se'n diu un misto. I la pilota per damunt del travesser del porter Etore. Serà per tant córner. És el primer córner que llançarà el Futbol Club Barcelona. I atenció a Calderé. I el nou aprofitament que fa el Barcelona, els llançaments de córner. Alexanko a prop del primer pal. I Carrasco en el segon. I Moratalla tapant el porter. Carrasco. Alexanko. Atenció a Schuster. Carrasco fora. Rematada la mitja volta de Carrasco i la pilota a la dreta de Etore. El porter Etore al servei de porta. Calderé. I Alexanko, molt tranquil a Barcelona. Després, però, que la porteria d'Urruti hagi passat per un moment de dificultat. Com ha estat un penal que el senyor Kaiser no ha assenyalat, donat que ha aplicat la llei de l'avantatge. Llei de l'avantatge que l'equip francès no ha aprofitat. Archival. Archival ha donat la pilota a Bocande, que pot driblar un altre cop a Alexanko. Atenció a Bocande, jugador amb molta habilitat, com podem observar ara. La intenció de Bocande era bona per el capità Bernard i també per Courbos. No ha estat lent el davanter francès. Atenció a Rojo. Rojo és dins de l'àrea, s'ha fet una passada massa llarga i l'avantatge és pel porter francès Etore. Rohr, baixant a buscar pilotes. Davant d'ell Schuster. Schuster supera Rohr. El senyor Kaiser per a prop de la pilota, assenyalat falta del jugador alemany. Ben Schuster sembla no massa d'acord amb la decisió de l'àrbitre holandès. El senyor Kaiser. Obrint per Exiliano. La jugada de Hinsberger, atenció a Bernard. I ha pogut tallar Alexanko, per la bona talla. Juga Víctor.
Schuster desmarcat tot sol ara, Archibald per primer cop al partit. És el primer cop en el partit que Archibald el veiem sol. Ha pogut enviar dificultats Calderé. Un altre cop Archibald, també sol. Colombo està buscant Archibald ara, atenció Archibald. Carrasco, marcat per Colombo. Crec que Colombo li ha fet falta, continua Carrasco. I finalment Colombo pot enviar la pilota fora. Sánchez. Víctor, ha reposat Zàpia. El capità Bernard amb la pilota. Gensperger. Els Curvos, perdó. I finalment el favorable l'equip del Metz. Gensperger. Ha sortit bé del primer dribbling, no del segon. I Julio Alberto, amb força. Jugant per Archibald, marcat per zona or. Archibald cap endarrere. Schuster. Obre Schuster molt bé per Víctor. Però Víctor no pot aturar la passada llarga i forta de Schuster. I la pilota en joc ja per l'equip francès. Un altre cop. Posició dubtosa per a la Hinsberger. Atenció a Bocande. Intentar la rematada i la pilota al pal. La pilota al pal de Bocande. Ha rematat Bocande amb una posició realment difícil i Urruti ha fet pista. I la pilota al pal. Atenció, Calderé. Ha tingut doncs dos clares oportunitats d'aquí francès per empatar el partit. Atenció a Víctor. Rojo, que ha arribat per pèls aquesta pilota. I sí, Colombo. Fins ara, doncs, Bocande, l'home que està creant més perill a la porteria d'Urruti. Hem repetit el cop de cap de Bocande. Molt forçat. I el pal. Atenció, Sánchez. Directament a les mans d'Ettore. Està buscant el gol de l'empat, l'equip francès. Capità Bernard. Mira de desmarcar-se ara el jugador Curvos. Està però en posició clara de fora de joc, encara que Curvos, amb aquest gest que hem vist, sembla no acceptar la decisió tant del línia com de l'àrbitre. I el que acaba de fer, alguns àrbitres ho consideren targeta groga. El senyor Kaiser, però, no ha fet cap gest que donés a entendre la intenció d'amonestar el jugador francès. Recordem que fins ara Alex Sanko ha estat l'únic jugador amonestat en targeta groga. Un altre cop obrint joc per Curvos. Roar! I tot l'avantatge per Sánchez, que endarrereix Urruti. Urruti i Víctor. Està pressionant a més l'equip francès. Sobretot ajudat pel coratge que suposa una jugada com la del cop de cap de Bocande al travesser. Recordem, però, que també Rojo, amb una posició realment fàcil per fer gol, ha enviat un xut al travesser. Bueno, el resultat era ja de 0-1, que és el resultat que hi ha ara en el marcador d'aquest partit que els ofereix des de l'estadi Sant Simforen a Metz, TV3, Televisió de Catalunya. Atenció a Curvos i falta de Víctor. Bernard, un dels jugadors més veterans de l'equip francès, capità del Metz, disposat al llançament de la falta, al seu costat Barreja, ha obert per Zonor, pot evitar Zonor l'out. Zonor davant d'ell Carrasco, i Carrasco salva inicialment la corna. Juga Curvos, i finalment la pilota fora, favorable al FC Metz. Bocante i Alex Sanko. El senyor Kaiser atura el joc i assenyala la falta d'Alex Sanko a Bocande.
Ocante s'empipa. I Bocande, que havia superat Alexanko, es queixa ara de la no aplicació de la llei de l'avantatge del senyor Kaiser. Atenció a Bernard. Bocande ha intentat una rematada, una mitja xilena, com aquelles que acostuma a fer Maradona, però sense èxit. Jugada que podria haver estat objecte també de ser sancionada en falta. I el senyor Kaiser ha deixat continuar el partit. Julio Alberto i Calderé, atenció a Moratalla tot sol. I Sánchez a la seva dreta. Moratalla amb Rojo. Rojo obrirà per Sánchez. Sánchez busca la posició avançada d'Archibald. I Archibald torna a estar molt marcat. Atenció a Hirschberger. Bernard. Aquí tenim Turbos. Un altre cop per Bernard. Està buscant el gol de l'empat d'aquí francès en aquests darrers minuts del primer temps. Atenció a la gran oportunitat de l'extrema esquerra. Hirschberger. Acaba de... No és Hirschberger, sinó el lateral esquerra. Barraja, que tot sol davant d'Urruti, amb el cap enviat la pilota a les mans del porter del Futbol Club Barcelona. Quina oportunitat, veiem repetida la jugada. La centrada. I finalment l'aturada d'Urruti. Aquí tenim Carrasco, ja estem en viu. Alexanko, un xoc, intentant sorprendre el porter Ettore. Servei de porta. Falta ara de Calderé a Bocande. Un jugador difícil d'aturar, sobretot quan està inspirat. I Julio Alberto pot endarrerir les mans d'Urruti. Ha passat per situacions realment difícils en els darrers minuts d'aquesta primera part. Atenció a Hirschberger. Hirschberger des de terra a Bocande. I Bocande no ha pogut superar Sánchez, que ha enviat la pilota al córner. És el primer córner que llançarà l'equip francès. És Bernard. Ha intentat rematar amb una posició realment difícil. Barrejar. I després a la mitja volta Bocande. I la pilota molt per damunt de la porteria d'Urruti. Es manté el resultat. Tamets 0, Barcelona 1. El gol del Barça fet en pròpia porteria pel lateral dret de l'equip francès, Zonor. Urruti, sense pressa. La pilota per Víctor. Deixa Schuster que llanci aquesta falta. Julio Alberto. Julio Alberto i Curbos. Calderé. Sánchez tot sol per la dreta. Calderé a Víctor. Víctor supera Hirschberger. Sánchez. Sánchez i Carrasco. Atenció a Carrasco. Fa una jugada clàssica Carrasco. Archibald. Calderé fora. Quina oportunitat, amics, que ha tingut ara Calderé amb aquesta pilota que li ha donat amb safata a Archibald. Quina oportunitat per Calderé enviant la pilota per damunt de la porteria francesa. Ha estat una centrada de Carrasco. Llarga per Archibald, que ha deixat la pilota pràcticament morta als peus de Calderé. I la pilota que ha anat al públic, que no la torna. Aquí tenim Ettore. I la pilota. Ara
ara veuran vostès aparèixer les seves imatges. Pilota que ara rebrà Ettore. És una pilota que han enviat des de la banqueta, donat que la pilota que ha sortit a la graderia se l'ha quedat algun espectador. Com a record d'aquest partit, dels més importants que darrere ha jugat l'equip francès del FC Metz, l'actual campió de la Copa de França. Un equip, però, que acostuma a estar sempre entre la zona baixa de la classificació de la Lliga Francesa. Archibald i Zonor al seu marcador ara. Calderé. Schuster. Schuster obrint per Carrasco. Carrasco torna amb el pit. Atenció a Carrasco. Carrasco i Schuster. Tenia posició de xut Schuster, però no s'ha atrevit. Recupera Calderé. Calderé i Schuster. I la pilota a Ettore. Servei llarg de Toré buscant a Bocante. Bocante i Curvos. Ha salvat amb el cap Julio Alberto la passada. Arribava a frenar. Sàpia. I finalment Sánchez. Llarg Sánchez per Rojo. Rojo i Carrasco. Atenció a Carrasco, posició dubtosa. Continua Carrasco. Li ha fet un bon rat. Es prenc la pilota. Podrà centrar Carrasco. La pilota Schuster. Calderé. Ha estat molt hàbil ara Archibald. Enganyant a la defensa i permetent aquesta possible penetració de Schuster. La pilota sense parella la porteria a les mans d'Ettore. Calderé. Juga amb Sánchez. Buscant un altre cop la jugada. Intentant repetir al llarg d'aquesta primera part de Barcelona, pilotes llargues per Rojo. I l'avantatge és pel porter. Un altre cop serveix llarg de porta buscant el cap o la posició avançada de Bocante. I ara qui busca la posició avançada d'un jugador del Barça, concret Archibald i Julio Alberto. I finalment error. Zonor, autor de l'únic gol del partit, gol fet al propi porter. Sàpia i barraja. Aquí està Bernat. Ha tallat molt de talla. Pilota, però, la recupera l'equip francès. Bernat. Alexanko. Hirschberger. Atenció, Bocande. I posició de fora de joc, Carami treu amb una i gol. Gol de l'equip francès. Alexanko se'n va cap a línia. I gol de l'empat aconseguit per l'equip francès. Quan la impressió semblava bastant clara, el jugador que ha estat autor del gol es trobava en posició de fora de joc. És Curvos. Veiem repetida la jugada. I efectivament a la repetició dona la impressió que Curvos, el dorsal 8, es trobava en posició de fora de joc. Metz 1, Barcelona 1. El Metz buscava el gol de l'empat i l'ha trobat, però amb una posició, creiem que, bastant clara de fora de joc. Juga Carrasco. Ha caigut Carrasco. Ha caigut Carrasco. Amb una jugada que, la veritat, creiem que el senyor Kaiser s'ha tornat a equivocar. Ha caigut Carrasco quan havia superat el seu contrari. El senyor Kaiser, però, ha dit que continués el joc. I en aquests moments acaba la primera part del partit amb el resultat de FC Metz 1. Gol aconseguit per Curvos en posició més que dubtosa, com han pogut veure vostès en la repetició de les imatges. Barcelona 1. Gol aconseguit per Zonor a l'enganyar el seu propi porter i fer el que ha estat el primer gol del partit. Gol favorable a l'equip blaugrana. Descans del partit, doncs, Metz 1, Barcelona 1.
La Caixa, tot un símbol de confiança i de progrés. Confiem en el futur. Mantenim un dels coeficients de garantia més alts de tot el sistema financer espanyol. I invertim milers de milions en l'economia nacional. Ajudem a progressar finalment. Recordar que el primer gol del partit l'ha fet Zonor, el jugador francès de pròpia porteria, i que el gol de l'empat ha estat aconseguit a punt d'acabar el primer temps per Courbos, en posició dubtosa, tal com hem pogut veure en les imatges, posició de fora de joc, que el senyor Kaiser ha concedit. Hem de recordar que el senyor Kaiser abans havia no assenyalat un clar penal contra el Futbol Club Barcelona, permetent que l'equip francès continués el joc amb aplicació de la llei de l'avantatge, que després els davanters francesos no aprofiten. Ha començat ja la segona part. I aquí veiem un grup de seguidors vinguts des de Catalunya amb una xifra d'uns 50, que deixen sentir les seves veus al camp del Sant Simforent animant el Futbol Club Barcelona. Schuster no apreciem cap canvi a l'equip de Terry Venables, tampoc l'equip que dirigeix Lucien Husson, entrenador de l'equip francès. I atenció a Schuster, que ha robat aquesta pilota i finalment pot treure Rohr, enviant pel perillós Bocande. Juga Bocande, aquest és Bernard, el capità. I ha salvat Julio Alberto, endarrerint el porter Ruti Cotxea. Sánchez i Víctor. Atenció, Archibald tot sol, pot desmarcar-se ara. Continua Archibald, ha tocat amb la mà Rohr. I el senyor Kaiser, a prop de la jugada, ha assenyalat la falta. Falta que llançarà. Sembla que Alex Sanko, Schuster i Carrasco són els tres homes que podrien fer el llançament. Sembla que finalment serà Schuster. Carrasco se'n va cap a la barrera. La formen quatre homes de l'equip del Metz. I Schuster sembla l'home més disposat a llançar. Atenció a Schuster. I gol! Ha marcat Schuster amb una badada increïble de Toré. Ha marcat Schuster amb una errada increïble de Toré, que ha vist com la pilota li ha botat davant dels nassos i la pilota al fons de la xarxa. Quins tres gols que hem vist fins ara. Un gol a pròpia porteria, un gol amb un fora de joc claríssim. I aquest gol, que déu-n'hi-do. Schuster, autor del segon gol del partit. FC Metz 1, Barcelona 2. Veiem repetit el llançament de Schuster i com la pilota bota davant de Toré. I a Toré, doncs, no volem dir que no ha pogut fer res, sinó que realment ha tingut una errada de les que se'n diu greu. Atenció a Schuster, aquesta passada llarga per Carrasco. I a Toré, ara sí, sense que la pilota se li vagi de les mans, ha pogut servir llarg un altre cop buscant el cap de Bocande. Aquest és Zonor, guanya el Barcelona 1-2. Gol aconseguit al minut 2 d'aquest segon temps. I gol aconseguit per Schuster amb un llançament d'una falta que aparentment no havia d'oferir cap perill. Archibald, molt endarrerit. Continua Archibald. Ha tocat poques pilotes Archibald. I Colombo, el seu marcador, que li pren la bimba. Aquí tenim Kilsberger. Bocande, que intenta desmarcar-se. I Julio Alberto, que finalment refusa la pilota, encara que finalment ha estat el jugador francès i ha tocat l'esfèrica i ha sortit a corna, fora d'aquí. Ha posat la pilota en joc Urruti i juga Schuster, autor del segon gol del Barcelona. Atenció a Rojo, ha sortit a trobar-lo Courbos,
ha aconseguit reposar la pilota. Intenta Bernard combinar i surt inicialment amb Colombo. Colombo però no pot continuar la jugada. I aquest segon gol l'ha aconseguit amb unes circumstàncies realment estranyes, almenys en un partit de competició europea. Ha fet que la moral de l'equip francès, que era molta en acabar els primers 45 minuts, hagi decaigut una mica. Ara que queda molt partit. Atenció a Julio Alberto, penetració a Julio Alberto, posició d'extrem. I finalment el jugador barcelonista ha perdut la pilota per la ratlla de fons. FC Metz 1, Barcelona 2. Hauríem de recordar ara que els gols aconseguits fora de casa en competicions europees van al top en cas d'empat. En el cas que es mantingués aquest resultat d'una dos a l'acabar els 90 minuts, si el Barcelona perdés 0-1 a l'estadi en el partit de tornada d'aquí 15 dies, seria el Barcelona l'equip que passaria a la propera eliminatòria. Sánchez. Atenció a la centrada de Sánchez, molt llarga. La pilota es perd per la ratlla de fons. Aquí tenim el porter Toré, que ha tingut dos errors greus. Encara que el primer error ha estat el gol aconseguit en pròpia porta per Sonor. Ha estat un error compartit amb el seu defensa. Però l'error del segon gol ha estat un error d'aquells que clamen al cel. Atenció, Bocandi lluitant amb Julio Alberto. I veurem què és el que decideix el senyor Kaiser. Falta de Julio Alberto. Allà serà error. Pam curt, atenció per Bernard. Llançament de Bernard. Intenta el cop de cap Curbos. La pilota ha quedat de nou a peus de Curbos. I ha penjat finalment barraja. La pilota ha anat a parar a la xarxa lateral de la porteria d'Urruti Coetxe. Aquí tenim el porter del Barcelona, Urruti, que el primer temps ha tingut, ha vist com la seva porteria passava per situacions de greu perill. Una d'elles el gol de l'empat, encara que insistim, i tal com ha pogut apreciar a la repetició, ha aconseguit amb un clar fora de joc. Hirschberger, jugant a la desmarcació, atenció a Curbos, i la pilota que no ha entrat, de miracle. La centrada de Curbos, jugador que veu mostrant en aquestes imatges, amb poc angle per xutar, no ha entrat i finalment ha sortit a córner, que llançarà error. Bocande i Moratalla, Moratalla per dos cops, i finalment refusa Calderé. La pilota per Schuster. I Schuster sembla que farà el més fàcil, que és enviar Urruti, prefereix però molt bé a Carrasco, desmarcat per Carrasco. Ha jugat Bernard, Curbos i Brasigliani, feia estona que no entrava en joc. I roba Schuster, està fent una bona segona part. Archibald en fora de joc. Archibald en clara posició de fora de joc. I Colombo, el seu marcador, que posa la pilota en el punt on s'ha de llançar aquesta falta. Obrint la pilota per Barraja, posat al cap Víctor. Barraja supera Víctor, però no Sánchez. Sánchez per Archibald. Ja no corre Archibald, la pilota ha sortit a l'ou. Hirschberger, Brasigliani, obrint per Sonor. Atenció, Julio Alberto ha tallat. Carrasco no té ningú davant, ara té Zàpia. Té desmarcat a Calderé, també a Schuster. Carrasco, veiem què fa. Xut de Carrasco, al pal, Calderé i gol! Gol de Calderé, ha marcat Calderé, ha marcat Calderé. Després d'una bona jugada d'atac del Barcelona, Calderé ha aconseguit recollir el xut de Carrasco. Veiem repetida la jugada del Barcelona. Carrasco davant d'Izapia, veu com Calderé es desmarca, continua però Carrasco. El xut de Carrasco amb la dreta és bo, la pilota al pal, després de que ha tocat el porter. I Calderé aconseguint un gol amb un dia molt important per ell i per la seva família. Recordem que Calderé avui ha estat pare per segon cop. I sens dubte que per un professional com és Calderé, que s'està guanyant a poc el seu lloc a l'equip, avui ha de ser un dia doblement emotiu. Barcelona 3, Metz 1.
Gol aconseguit al minut 8 d'aquest segon temps. Ha reposat Moratalla. Aquí tenim Schuster. Metz 1, Barcelona 3. I l'eliminatòria de moment ben encaminada pel Futbol Club Barcelona. Recordem que el partit de tornada serà d'aquí 15 dies a l'estadi del Futbol Club Barcelona. Juga error. L'equip del Metz ja s'ha de llançar a un atac intentant reduir l'avantatge i aconseguir un resultat que li doni més esperances de cara al partit de tornada. Intenta la combinació ara l'equip francès. Finalment Hirschberger no ha pogut portar-se la pilota i qui sí ho fa és Víctor Yarchibol. I Schuster, que està fent una bona segona part. Sánchez, un altre cop Schuster, el primer toc, Víctor. El públic aplaudeix Schuster ara. Continua Víctor. Supera Víctor Rohr. Atenció, es desmarca tot sol per l'esquerra Julio Alberto. Red Julio Alberto ara. I Archibol li demana la pilota. També Rojo, que està tot sol. No ha arribat Archibol en aquesta centrada llarga de Julio Alberto. Si veiem el jugador escocès, Steve Archibol. Ha entrat poc en joc, encara que, com hem vist en alguns moments, en algunes jugades, té un joc d'aquests que se'n diu jugar sense pilota i cobra bastants forats pels seus companys. Metz 1, Barcelona 3. Sardini Paré. Moratalla. S'aporta Etoré. Mira de combinar i aconsegueix inicialment per Kurgos. La pilota per Bernard. Bernard i Bocande. Ha sortit a trobar Bocande. Moratalla i la pilota al córner. Ha millorat considerablement el xoc del Barcelona en aquesta segona part. Sobretot, atenció al llançament d'aquest córner. Ha salvat reposant amb el cap Alexanko. Dèiem que ha millorat el xoc del Barcelona. Sobretot aprofitant l'ensorrament moral que ha sofert l'equip francès a causa del segon gol que ha rebut el porter Toré. Atenció, error, aquesta centrada. És Bernard. La pilota a l'olla. I finalment pot reforçar Julio Alberto. Aquí tenim Caldereu, autor del tercer gol. I finalment la pilota surt per la ratlla de punts. Dèiem que havia millorat el joc del Barcelona. Sobretot aprofitant aquest enfonsament moral que ha sofert l'equip francès després del segon gol que ha rebut el porter Toré amb unes circumstàncies realment tristes per al porter francès. Els jugadors més carisma. Aquest FC Metz que participa per tercer any a la seva història en una competició europea gràcies a haver guanyat la temporada passada la Copa de França derrotant en la final el Mónaco. Schuster manant i dirigint l'equip. L'autèntic líder d'aquest Futbol Club Barcelona, Terry Venables, que està jugant bé en aquesta segona part. Archibol. Víctor. Obrint molt bé per Calderé. Hi ha un passadís. El Barcelona mirarà d'aprofitar potser més del que ho ha fet fins ara. Víctor deixa per Archibol. Continua Archibol. Aquí tenim Sánchez. Sánchez combina amb Rojo. Atenció, la jugada és bona. Sánchez no pot continuar la jugada. La recupera Schuster. Rojo i Schuster. Schuster i Rojo. Atenció a la jugada. Schuster finalment no s'ha entès amb Rojo. I la pilota que ha sortit o ha evitat que sortís per la ratlla de fons Sàpia. I juga error. Pressing del Barcelona. Supera inicialment l'equip francès. La posició de marcatge de l'equip blaugrana. Encara que Bocande. Encara que protesta es trobava en clara posició de fora de joc. Som a punt d'arribar al minut 15 de la segona part del partit. I l'eliminatòria clarament favorable a l'equip blaugrana que venç per un gol a 3. Atenció a Carrasco. Colombo i Archibol. I finalment Etoré. Etoré s'ha llançat als peus de Colombo i també d'Archibol, evitant la possible rematada del jugador escocès. El pot brasiliano superar Schuster. Juga Calderé, continua Calderé.
Calderé a Carrasco, atenció, Calderé Schuster i ha pogut enviar Zàpia a les mans del porter Toré. El Barcelona té ara més facilitat per arribar amb perillositat a la defensa de l'equip francès. L'equip del Metz ha hagut d'obrir les seves línies intentant reduir l'avantatge que té el Futbol Club Barcelona de dos gols. Bona talla, Alex Sanko, fent una jugada perillosa davant de Hirschberger. I aquí tenim Sánchez. Sánchez li demana la pilota a Calderé. Ha enviat malament Sánchez a Calderé. Calderé farà el passo per a Brasiliani. Brasiliano, perdó. I Julio Alberto, amb el passadís de l'esquerra. Costat té Archibald, tot sol. Julio Alberto mira de combinar amb Rojo. I l'avantatge és per Zàpia. Llançament llarg un altre cop d'Ettore. Sempre la mateixa jugada, buscant el cap de Bocante. Una talla. Buscava la posició d'Archibald, que ara es trobava desmarcat. Juga Zonor. Bernard, que ha tallat molt bé Alessanco. Un altre cop Bernard, el capità, té error tot sol per la dreta, prefereix centrar directament a les mans d'Urruti. Juga Sánchez. Víctor, de camp per córrer Víctor. Archibald li diu que l'envia la pilota dins de l'àrea, continua Víctor. Juga amb Carrasco, Carrasco té a Rojo. I finalment ha d'enviar a córner en aquesta jugada la defensa francesa perquè Schuster es troba en bona posició de remat. Veiem la posició de rematada dels jugadors blaugranes després que Calderé situï la pilota ja en el punt de llançament de córner. Bona talla al primer pal. Carrasco tapant la visibilitat al porter i Archibald mirant de rematar. I Alexanko també. Alexanko que pot rematar, molt forçat. Atenció a Víctor. Víctor obrint la pilota per Rojo. Rojo i Carrasco. Carrasco té davant a Colombo, continua Carrasco. La centrada de Carrasco per Archibald. Pot arribar Archibald, la pilota queda morta i pot refusar barraja. Ha pogut recuperar Archibald aquesta pilota, deixar-la morta, intentar centrar per Moratalla. La pilota ha sortit a l'out, enviada per barraja, encara que el senyor Kaiser havia... El senyor Kaiser havia assenyalat fora de joc favorable al Futbol Club Barcelona. Ja canvia ara, ja canvia l'equip francès. Entra el dorsal 12. Ha entrat el dorsal 12, Lobitz. I veurem el jugador que ha estat substituït. Sembla que ha estat Colombo, el jugador substituït. Lobitz ha substituït Colombo. Lobitz és un jugador més ofensiu que Colombo. I veiem un principi, doncs, aquesta és la primera substitució del partit. El jugador Lobitz, dorsal 12, ha substituït Colombo. Atenció a Carrasco. Salva inicialment, però Schuster s'emporta la pilota. Atenció, pot ser el quart gol, Schuster a Carrasco. I gol, gol de Carrasco. Ha marcat Carrasco el quart gol. Gol de Carrasco. Ha estat un altre cop jugada d'atac del Barcelona. Aprofitant l'avançat que es troba l'equip francès i el contraatac del Barcelona un altre cop.
Com es diu, mortal de necessitat. Aquí veiem la rematada de Carrasco. En aquesta repetició, el minut 18 de la segona part del partit. FC Metz 1, Barcelona 4. Resultats... Encara deixa més clara l'eliminatòria sense que s'hagi jugat encara el partit de tornada. Un error. Alors, intentava combinar profunditat amb Bocambe. Bocambe està conscient de la falta del senyor Kaiser. Falta que li ha fet Sánchez. Quatre gols ha fet el Barcelona. Tres d'ells en aquesta segona part. Superioritat de l'equip de Ferri Benevols sobre el dèbil equip francès, el més pel que hem vist aquesta segona part, encara que en els últims minuts del primer temps hem de reconèixer que ja el Metz ha tingut bona superioritat. Atenció, error, ja s'ha de la falta. Gol forçat de Mendovits i refusa Calderé, autor del tercer gol del futbol club Barcelona. Berna, venim per Barraja. Kinsberger, fora. Ha llançat Kinsberger i la pilota a la dreta del porter Urruti. Schuster. De moment pel Barcelona han marcat Schuster, Calderé i Carrasco. I el primer gol ha fet Sonor a propi porteri. Veiem ara el pressing que fa el Barcelona. Tres homes envoltaven Bernat. I finalment la pilota que surt out, cobrant l'equip francès. Ha posat la pilota en joc ja Bocambe. Bocambe que ha deixat bastant en aquesta segona part. Tampoc no li ha arribat massa a pilota. Kinsberger. En posició clara de fora de joc. El públic protesta. El senyor Kaiser. Ha tingut, per no entendre, dues errades greus. Una assenyala un penalti per Barcelona i potser una llei de l'avantatge. Després no ha tingut fruit per l'equip francès. I l'altra, amb donar el primer gol del Metz, l'únic gol del Metz, amb una clara posició de fora de joc del seu autor, de Curtis. Alex Sanko, buscant la desmarcació d'Archibald, rep Archibald, no pot continuar però, va baixa, enviant per Kinsberger, que supera Calderé, continua Kinsberger, i Bocambe, que ja no és el de la segona part, el de la primera part, volant dir, i Schuster, Carrasco. Carrasco i Schuster, un altre cop buscant la posició d'Archibald, ara Archibald sí, se'n pot aportar la pilota, ha centrat Archibald, i una mica més, l'equip francès es fa el segon gol a pròpia porteria. Ha arribat molt bé Archibald a la pilota, no té sort Archibald, encara que el cert és que no ha tocat massa pilotes. Córner contra el Metz, Calderé. Atenció, Alex Sanko en posició de xut, per dos cops, i finalment Zàpia. Ha recuperat Juli Alberto. Aquí tenim Rojo, continua Rojo, Archibald, ara no tan marcat, sobretot des que Colombo no és al terreny de joc, Calderé. Calderé obrint joc per Víctor, que arriba a la pilota. Víctor i Sánchez. Sánchez i Calderé. Calderé inicialment ha pogut enviar la pilota a Schuster. I aquí tenim Rohr, tot sol i en camp per córrer. Es desmarca Curbos. Corre Curbos.
d'altre cop Rohr. En posició de remat es prova el capità Bernard i també Bocante. Un altre cop Kurbos. Centrada molt dolenta. I Schuster, que n'havia de superar, va rajar. La raja, però, ha pogut enviar cap a Braxiliano. Centrada de rajar i ha refusat per a fer. Schuster, atenció, són 4 contra 4. Schuster i Archibald. Bona la passada de Schuster per Archibald. Archibald. Víctor. I finalment la pilota arriba a les mans de Toré. La veritat és que Víctor podia haver aprofitat millor aquesta jugada d'atac. Repetint que eren 5 jugadors, 4 jugadors del Nets contra 4 jugadors blaugrana. I Sánchez, que ha mirat d'enviar la pilota per Schuster. Nets 1, Barcelona 4. Bon resultat. El que està obtenint el Futbol Club Barcelona en aquest partit d'anada de la Recopa d'Europa de clubs campions de Copa. No ha arribat sonora aquesta pilota i finalment la pilota per la ratlla de fons servirà de porta Urruti. Aquí tenim Alex Sanko i la pilota per Sánchez. Víctor apareixent a l'imatge i jugant amb Sánchez. Sánchez intenta combinar de nou amb Víctor. Ha recuperat Barraja. El Barça sembla que hagi relaxat una mica el seu joc. I portem ja 25 minuts de la segona part del partit. FC Metz 1, Barcelona 4. I el públic del camp de Sant Simforent, que al principi del maig es mostrava certament optimista. La graderia que hi ha al darrere, les dues graderies que hi ha al darrere de les porteries, les de general, les de peus, s'han omplert pràcticament quan faltava una hora i mitja per començar el partit. El públic ara està lògicament decebut. Bocante, de les poques jugades d'aquesta segona part. Continua Bocante. Però d'aquí no ha passat. Realment és difícil fer el que ha intentat ara Bocante. I la pilota per Archibald. Obrint joc per Carrasco. Es desmarca Julio Alberto. Carrasco prefereix continuar la jugada. Calderé. Atenció al xut de Calderé. Fora. Ha xutat Calderé. Ara ha pensat Calderé que si a Toré no té avui la nit, doncs cal intentar-ho com sigui. La xut de Calderé, però, ha sortit molt desviat, encara que la posició de xut era bona. Ha sortit molt desviat per damunt del travesser de Toré, que serveix ara de porta molt malament. I la pilota surt alt favorable al Futbol Club Barcelona. La pilota era per Schuster. Insistent que el Barça dona la impressió que hagi relaxat una mica el joc. Encara que les jugades de contraatac continuen oferint gran perill. Atenció aquesta, Schuster. Podrà centrar i a corna. Ha enviat Zonor la pilota a corna. El domini barcelonista és total. I ara l'espectador s'hi ha enviat la pilota a corna. Veiem una bandera catalana, la veuen vostès allà, al fons de la imatge. Un seguidor barcelonista que ha fet molts quilòmetres per donar suport a l'equip blaugrana aquesta nit aquí a Metz. Servirà de corna Schuster. Atenció al llançament de Schuster, molt obert. Corre Alex Sanko. Davant d'ell Kurbos. La pilota per Víctor, atenció Víctor. Ha llançat Víctor un xut fortíssim. I ara Toré sí que ha estat encertat enviant la pilota a corna amb els dos punys. Bon xut de Víctor ara. I Toré amb una bona intervenció ha enviat la pilota a corna. Servirà el corna Calderé. Aquí tenim ara, en aquestes imatges, guanya Barcelona 1-4. Atenció al Calderé.
No ha arribat Alexenko. I Bocante. Mira de superar Rojo. Finalment la pilota surt out favorable a l'equip català. Segons que assenyala línia. I ratifica l'àrbitre del partit l'holandès senyor Kaiser. Juga Sánchez. Bocante. Jugat per Hinsberger. Un altre cop Bocante, un jugador amb una gran tècnica individual. Continua Bocante. Bona la jugada de Bocante per Roar. L'avantatge per estat pel porter barcelonista Urruti. Ha enviat a les mans d'Alexanko. Schuster. Llar per Archibald. Ha caigut Archibald a terra, ha entrat per Sonor. Archibald i Sonor se les tenen, també a l'argentí Zàpia. Això ha estat l'únic moment, s'ha creat un cert moment tens entre alguns jugadors dels dos equips. I no es corna, sinó que falta. Aquí ve en Schuster, disposat al llançament d'aquesta falta. Per rematar, veiem a Archibald, Carrasco, Víctor, Alexandre i Moratalla. Atenció a Schuster, ha refusat amb el cap Lobitz. Va amenaçar Schuster, es trobava per un fora de joc, claríssim, Rojo. Aquí tenim Hirschberger. La pilota Schuster i Carrasco. Carrasco mira d'obrir joc per Víctor, ha llançat la cama Hirschberger. Carrasco mira de superar per ara Praxiliani i l'avantatge és per Rohr. Obre Rohr, joc pel capità Bernard. Atenció perquè es desmarcava com un llamp curvós, ha tallat molt bé Moratalla, que està fent una bona segona part, i Schuster, per evitar-se problemes, a les mans d'Urruti. Guanya el Barcelona per 1-4 al camp de Sant Simfoni a Metz. Atenció a Julio Alberto Colbert, ve per Rojo. Rojo podrà centrar, centra Rojo. I aturat Ettore. Aturat Ettore. Evitant que la centrada de Rojo arribés a peus, ve de Carrasco, ve d'Archibald. Aquí tenim a Lobitz. Aquest és Rohr. Bernat es desmarca. Inicialment Bocandes, que intenta fer jugada, encara que, com dèiem, es desmarcava Barraja per la banda esquerra de l'atac francès. Els francesos semblen, es veuen totalment derrotats. I si en els últims minuts de la primera part han exhibit un joc perillós, creant certes jugades de perill, en aquesta segona part s'han ensorrat totalment. Sánchez! I a córner envia Lobitz, una pilota que podia haver resolt sense enviar la pilota per la ratlla de fons. Torna a haver-hi un canvi a l'equip francès. El senyor Kaiser és per això que atura el joc. Entrarà el dorsal 13 d'Esa i s'envirà Hirschberger. És el segon canvi que fa Lucien Husson, entrenador de l'equip del FC Metz. Se'n va Hirschberger. Aquí veiem Hirschberger com es retira i entra en joc el dorsal 13 d'Esa. Michel d'Esa, un jove jugador de 20 anys. Corner contra el Metz. Atenció a la rematada de Rojo. Ha tret pràcticament de sota la porteria Rohr. El cop de cap de Rojo. Ha tret de sota els pals pràcticament Rohr, el que hagués estat el cinquè gol de l'equip blaugrana. Archibald. Sonor. I el capità Bernard. Aquest és Curbos. Curbos té a Barraja tot sol per la banda esquerra. Aquí tenim Barraja.
davant d'ell Sánchez, barraja escobrit a l'extrema esquerra d'aquí per aquesta segona part. Atenció al xut finalment del capità Bernard, amb la part exterior del peu molt desviat. A l'esquerra del porter Urruti. Falten 11 minuts perquè acabi el partit. I el camp de Sant Simforen guanya el Futbol Club Barcelona per 1-4 en aquest primer partit de la Recopa d'Europa. De la temporada 84-85. Bocande, protegint bé la pilota amb el cap, no pot però continuar. Alessanco supera Bocande, juga per Moratalla i Julio Alberto. Moratalla. I demana la pilota Carrasco, no s'atreveix a fer un obrir el joc. Ho fa però per Sánchez i Sánchez ja juga per Carrasco. Rojo i Sánchez. Archibalar està tot sol, no el veu Sánchez. Prefereix enviar per Rojo. Atenció, continua Rojo. Continua Rojo, Archibal pot rematar. Schuster era que en un principi havia de rebre la pilota. Ha refusat Zàpia. Corre el dorsal 13, la seva primera intervenció des que ha sortit al camp. Deza, davant d'ell Alexanko, continua Deza. Supera inicialment Alexanko, però no pot fer el mateix amb Julio Alberto, que s'emporta la pilota. Joan per Alexanko, amb una gran tranquil·litat ja al Barcelona. Archibald, Archibald continua, atenció, jugada Archibald. Ha deixat per Carrasco. Carrasco obre per Rojo, que ha de córrer per evitar l'out. Davant d'ells Honor, obert per Schuster, Schuster Calderé. Schuster, continua Schuster, no pot superar Honor. El públic aplaudeix Schuster. I aquí tenim el dorsal 13 amb una nova intervenció Tesa, jugant amb Bernard, corre Tesa, al costat d'ell Moratalla. Deza pot centrar, malament però. I Sánchez que ha tallat enviant a Moratalla, Moratalla Calderé. Víctor. Carrasco. I un altre cop Víctor, Víctor i Carrasco. Schuster. Aquí tenim Archibald. Un altre cop la pilota per Carrasco. Tot sol Julio Alberto, la pilota atenció dins de l'àrea per Schuster, en posició de fora de joc. El xut de Schuster, per tant, no val. Havia quedat anul·lada la seva posició per trobar-se en posició d'offside. Nou minuts perquè acabi el partit. Es manté el resultat de Metz 1, Barcelona 4. Quan hi ha aquesta centrada, atenció per Bocande. Ha aturat bé Bocande la pilota amb el pit. És un jugador molt habilidós. Roar. Obrim per Curbos. Posició de fora de joc de Bocande. I també del capità Bernard. Aquí tenim Víctor. Per Rojo. Davant de Rojo. Zàpia, continua Rojo, obrint per Víctor, la passada de Rojo a Víctor massa llarga, i Zàpia ha deixat que la pilota es perdés per la ratlla de fons, servei de porta per l'equip francès. Recordem que el primer gol del partit l'ha fet Zonor a pròpia porta, la primera part, ha empatat Curbos en posició de fora de joc, a punt d'acabar la primera part, i a la segona part, Schuster, allà s'ha fet una falta, Calderé i Carrasco han establert el resultat que hi ha actualment al marcador. Metz 1, Barcelona 4. La centrada és d'error, el refús en Plonjon, espectacular, a lo Miguelis, de Moratalla. I Rojo, obrint joc per Archibald. Són 4 atacants del Barça contra 5 defenses del Metz. Sánchez, atenció, posició correcta. Sánchez ha obert massa per Carrasco. La pilota arriba a Calderé. Rojo, Calderé. Combinació massa llarga.
L'avantatge pel porter Toré, que no ha tingut una nit massa encertada. Alex Sanko. Julio Alberto i Rojo. Error pel capità Bernard. Continua Bernard. Tocant d'era ja una mica més enterrit. La pilota arriba a Curvos, que és objecte de falta per part de Julio Alberto. Penal que el senyor Kaiser no ha dubtat a no assenyalar. Ha estat Julio Alberto que ha fet la falta a Curvos. Quan falten 5 minuts per acabar el partit. El llançament del penal el farà error. L'autor, aquest home que tenen vostès les seves imatges, Julio Alberto. El resultat actual, FC Metz 1, Barcelona 4. I el jugador Rohr cap a la pilota, atenció. Xuta Rohr i gol. Ha marcat Rohr el segon gol del Metz. Metz 2, Futbol Club Barcelona 4. Gol aconseguit per Rohr. Quan arribem ja al minut 40 de la segona part. La repetició del llançament d'error. Enganyant perfectament el porter Ruti Koetxe. Resultat actual, doncs, Barcelona 4, FC Metz 2. Julio Alberto. Mirat d'aprofundir dins de l'àrea. Ha fet falta Julio Alberto Arror, l'autor del segon gol del Metz, al transformar aquest penal. I barreja, i veiem el resultat en el marcador electrònic, que hi ha l'estadi de Saint-Symphorien, a la capital de la Lorena. Avui, de fet, aquests dies, s'ha abocat amb l'equip representatiu d'aquesta regió des de l'FC Metz, amb els compromisos més importants. L'equip francès en els últims anys és que l'any 1932 es va fundar. Atenció, una nova jugada. Moratalla pot salvar la rematada inicial de Curvos. I l'equip francès sembla decidit anar a Barcelona amb un resultat no tan contundent en contra com en un principi suposava 1-4. El llançament del córner, Schuster pot refusar. Podrà centrar un altre cop Zonor, Bernard, en atenció per Lovic, i un altre cop Julio Alberto canviant la pilota en córner. El gol aconseguit de penal per Rohr. Ha animat una mica els jugadors francesos. I s'està repetint una mica la història de la primera part. Nou llançament del córner, avantatge per Calderé. Ha recuperat Zonor. Atenció a Calderé, que s'aporta la trenta. Rojas es marca, Calderé arxiva l'escola tot sol. Rep arxival ara. Pot superar Barraja, atenció, perquè Barraja i Calderé, Barraja i Archibald han tingut una petita discussió. Archibald, obrit per Víctor. Víctor pot evitar el fora de porta, la línia no ho té així, i dona la pilota fora per l'equip francès. Ja posem ràpidament la pilota en joc. Bocanda i Sánchez, Sánchez aporta l'esfèrica. Schuster, Rohr. Queden 2 minuts perquè acabi el partit. I el resultat és d'FC Metz 2, Barcelona 4. Aquí tenim el capità Bernard, obrint per Lovic, dorsal 12. I l'altre cop Bernard. Bernard intentant fer jugada amb Lovic. Julio Alberto a les mans de Ruti Koetxe. Carrasco.
punt d'entrar ja l'últim minut del partit. El Barcelona que haurà complert el primer compromís europeu amb un resultat més que satisfactori de cara a passar la propera eliminatòria de la Recopa d'Europa de futbol. Fent córrer el rellotge als jugadors barcelonistes, retenint la pilota. Julio Alberto, llarg per Archibald, atenció. Bona la passada per Archibald, es corre Archibald, no té cap company però que el pugui ajudar. Finalment Sánchez, Sánchez és dins de l'àrea. Sánchez pot recuperar, Rojo que xuta fora. Ha xutat Rojo, encara que el senyor Kaiser. Veiem que assenyala falta a l'home que s'ha aixecat del terra. Error. Pilota per tant per l'equip francès, el partit és a punt d'acabar. El Barcelona guanya per 2-4. Seguida error, autor del segon gol, transformar un penal per la FC Metz. Alexenko, sense buscar-se problemes a les mans d'un Ruti. Ruti posa la pilota en joc, el senyor Kaiser mirant el seu rellotge. La Barcelona, doncs, que haurà superat amb claretat aquest primer compromís europeu.